first day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. Durant aquest primer trimestre hem estat pintant i preparant totes les escenes i preparant-nos la representació i la narració per fer-vos gaudir el pessebre i del Nadal en general. Omple el seu cistell tot respectant la natura i el seu entorn. Un cop finalitzada la jornada, abandona el llac per retornar cap al poble, tot repartint l'agricultura horària. Cuida de tots els animalets i animalots amb plomes, les alimenta i mima com si fossin persones. Estan molt ben cuidades. Ella sap que si els dona una bona vida i són animals feliços, tindrà la seva. Ella, amb el seu esforç, amb el seu foc a terra i les seves olles, aconsegueix que gaudeixin d'un bon festiu, deixant-los amb la panxa plena. Tanmateix, en aquest i joves del Sis i Bellpuig ha estat preparant un pessebre vivent únic per a vosaltres. Durant aquest primer trimestre hem estat pintant i preparant totes les escenes i preparant-nos la representació i la narració per fer-vos gaudir el pessebre i del Nadal en general. Carabases, etc. Cada dia es desperta ben d'hora per cuidar el seu hort, traient les males herbes, anant a buscar aigua al pau i regant el cultiu, i recollint tot el que la terra li dona. El pescador Nico, per la seva part, pesca tot tipus de peixos amb la seva canya. Ell, amb la seva paciència i dedicació, omple el seu cistell tot respectant la natura i el seu entorn. Un cop finalitzada la jornada, mima com si fossin persones. Estan molt ben cuidades. Va, ja ho entenc. És el pixaner que no es pot aguantar més. Amb el seu foc a terra i les seves olles aconsegueix que gaudeixin d'un bon festiu, deixant-los amb la panxa plena. Sempre han estat voltant per la muntanya. Ells ben abrigats, juntant amb el seu gos de tura. Fan pasturar el seu ramat per tot arreu. Oferint una bona alimentació per obtenir carn per menjar, la llet per al formatge i la llana per abrigar-se. Mira, aquestes que són allà. És bonic. És bonic, eh? Ens representen, què ho saps? En Josep. Sí? I ella? La mare